Què tal? Com anam? No som a Amsterdam, tampoc a cap altra ciutat holandesa, tot i que darrere jo veig un canal. Això és el canal de Sant Martí a París, tal vegada un lloc no massa conegut, no massa turístic, però sí una espècie d'oasi enmig d'aquest entorn urbà. Seguim a Roland Garros, contant-vos que Rafael Nadal ja és en aquestes semifinals, a punt d'afrontar el duel davant en Roger Federer, l'autèntic clàssic del tenis, serà el seu enfrontament número 39 i ara us anem a comentar número quines seran o quines han estat les claus d'aquests dos tenistes per arribar fins en aquesta instància, la penúltima de segon gran slam de la temporada. I el primer aspecte que hauríem de destacar és que Roger Federer ha invertit menys temps per arribar a aquestes semifinals, 10 hores i 45 minuts, 14 minuts menys que Rafael Nadal, que pràcticament ha fregat les 11 hores en pista. Això sí, tots dos només han cedit un set fins ara. Rafael Nadal ho va fer a tercera ronda, més prest que en Federer, davant David Goffin, va perdre el tercer set i va haver de tancar el partit en el quart, i Roger Federer va ser en el seu darrer partit, davant Stanislas, va brincar on va perdre el segon set per 4-6 i va haver d'acabar tancant també el seu passi a semifinals en 4 sets. I el següent aspecte que hem de tenir en compte és el de servei, on el gran titular seria que Roger Federer ha estat més contundent, però Rafael Nadal a nivell pràctic ha estat més efectiu. Si miram els percentatges, hem de dir que Roger Federer ha aconseguit fer 30 aces en aquests 5 partits, Rafael Nadal 22, això sí, et suís també la meitat de doble falta, 7 per 14, és jugador número 2 del món. Per altra banda, amb el primer servei, Rafael Nadal ha fregat el 90%, Roger Federer s'ha quedat amb un 80, i en segon servei, que també és important, hem de dir que Rafael Nadal ha arribat en el 62%, Roger Federer s'ha quedat amb el 60%. Per altra banda, en tant a breaks encaixats, també bastanta igualtat. Rafael Nadal ha cedit el seu servei 5 vegades, només 4 a Federer, i en tant a bolles de breaks salvades, només 18 punts de breaks cedits pels dos tenistes. 13 n'ha salvat en Rafael Nadal, 14 en Roger Federer. I un dels aspectes importants que jo crec que pot ser una de les claus del partit, i és l'aspecte de l'arrestada. Aquí Roger Federer perd efectivitat, i és que, per posar només un exemple, Rafael Nadal ha aconseguit 31 breaks en 54 ocasions. Baixa moltíssim Federer, només 20 breaks en 55 oportunitats que ha tingut. I un exemple pràctic, davant Stanislas va brincar a quarts de final. Roger Federer només va aconseguir 2 breaks de 18 oportunitats. Per tant, d'aquí Rafael Nadal, si és capaç de cedir-li poques opcions, podrà mantenir el seu servei davant el suís. I un dels punts forts de Roger Federer no és ni més ni manco que les pujades de la xarxa, un recurs que ha emprat el més del doble de vegades que Rafael Nadal en aquest Roland Garros, un total de 175, n'ha guanyat de les quals 78, però això sí, Rafael Nadal ha guanyat el 74% dels punts. Més efectivitat també del manacor i de la xarxa, però Rafael Nadal haurà d'anar alerta perquè Roger Federer, convençut, pujarà a la xarxa a mirar d'escurçar els intercanvis. I a nivell d'intercanvis hem de destacar que Roger Federer ha aconseguit més cops guanyadors, 206 per 175, Rafael Nadal, que ha comès menys errors no forçats, 107 per 143 al suís. Això sí, Roger Federer, atenció, que té una dada que jo crec que és interessant. S'ha estalviat un cop menys que Rafael Nadal per cada intercanvi a l'hora de guanyar el punt, i això vol dir, resumeix, jo diria, tot el que vos hem estat contant, que el suís tirarà els cursats intercanvis, no voldrà entrar en aquest cos a cos sempre que sigui evitable amb el tenista manacorí. Per tant, aquesta seria la darrera conclusió.